de les competències professionals en l'àmbit de la formació professional. Moderarà la taula en Joan Lluís Espinós, director general de Formació Professional Inicial i Ensenyaments de Règim Especial. Senyor Espinós és doctor en Pedagogia per la Universitat Autònoma de Barcelona, llicenciat en Ciències de l'Educació, enginyer tècnic en Química Industrial, postgraduat en Qualitat de l'Educació, inspector d'Educació i catedràtic d'Ensenyament Secundari. Va ser subdirector general de Planificació i Organització de Formació Professional entre el 2004 i el 2011 i també va treballar durant 7 anys a la indústria tèxtil. Joan Lluís, com vulgui. Bé, bon dia a tothom. Anem amb un lleuger desfasament de temps, com sabeu. Però bueno, serem, jo penso, molt diligents amb la feina que tenim prevista en aquesta taula. I si us sembla, els ponents, passeu a la taula i passo a presentar-vos. Bé, mentre prenen posició dels seus seients, vull fer una breu introducció, molt breu, sobre el contingut d'aquesta taula i sobre el concepte que hi ha darrere de quan parlem de la formació professional des del punt de vista del títol de la jornada, que és els serveis a les empreses. Suposo que ja ho sap tothom, però no vull estalviar-me de dir-ho. Des de la formació professional, quan parlem dels serveis a les empreses, estem parlant bàsicament de tres famílies professionals, de la família professional referida a l'administració i gestió, de la família professional referida al comerç i al màrqueting i de la família professional referida a l'àmbit de la informàtica i la comunicació. I per això, i en aquest sentit, les quatre persones que portaran aquesta ponència estan directament relacionades per la seva vida professional en aquests sectors. I ara, si us sembla, passo a presentar els quatre ponents. En primer lloc, la senyora Montse Vilalta. Senyora Vilalta, ella és llicenciada en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat de Barcelona, és doctorant en Direcció i Organització d'Empreses per la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona, diplomada en màrqueting de serveis per ESADE, diplomada en alta direcció en vendes per IES. La senyora Montse Vilalta ha desenvolupat la seva carrera professional en el sector de les organitzacions empresarials, la consultoria estratègica i del màrqueting i està especialitzada en empreses de serveis de comerç. Actualment és la directora general de comerç. Ha estat subdirectora general de la secció multisectorial d'empreses i ha estat directora de l'Organització Empresarial de Comerç, Comertia. També ha estat professora de les universitats de Barcelona i Pompeu Fabra. La segona persona que intervindrà és la senyora Sílvia Miró. Senyora Miró. La senyora Sílvia Miró és llicenciada en Psicologia per la Universitat de Barcelona, és màster en Direcció de Recursos Humans per la Universitat Pompeu Fabra, postgrau en Formació i Desenvolupament del Capital Humà per la Universitat Pompeu Fabra. La senyora Miró compta amb 20 anys d'experiència en gestió de recursos humans i el desenvolupament de les persones. Ha treballat ocupant posicions directives relacionades amb recursos humans amb tres empreses de diferents sectors, el sector del metall, el sector de l'automoció i el sector de l'alimentació. Actualment, la senyora Miró és la directora de Polítiques d'Ocupació i de Formació de PIMEC, representa els interessos i necessitats de les pimes en aquests àmbits i també és consellera del Consell del Treball Econòmic i Social de Catalunya. El tercer ponent és el senyor Jordi Arrufí. El senyor Arrufí és llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona, és màster en Comerç Internacional i Mercats Emergents per la Universitat de Barcelona. El senyor Jordi Arrufí ha desenvolupat gran part de la seva carrera professional en l'àmbit de la consultoria de negoci, especialitzant-se en projectes d'operacions en grans organitzacions i l'assessorament en estratègia i l'innovació per a startups. Actualment és el director del programa de talent digital de la MB Capital
i anteriorment ha estat a càrrec de l'àrea estratègica i de programa d'innovació social de DLAB. El senyor Arrufí és professor del màster d'innovació i emprenedoria de la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona i també és professor del màster de transformació digital de la Barcelona Technology School. I també la quarta persona que intervé a la taula és el senyor Antoni Oliva. El senyor Oliva és enginyer agrònom per la Universitat Politècnica de Catalunya, màster en enginyeria ambiental. El senyor Antoni Oliva ha desenvolupat la seva carrera professional sempre en l'àmbit del desenvolupament estratègic urbà i està molt lligada al districte 22 arroba. De fet, va participar en els treballs de conceptualització i disseny del districte des de l'Institut Català de Tecnologia. El senyor Oliva és coautor, juntament amb el senyor Miquel Barceló, del llibre Ciutat Digital, Gènesis del projecte. També és autor del llibre El districte d'activitats 22 arroba Barcelona. A més, participa en diferents estudis sobre aquest desenvolupament. Actualment, el senyor Oliva és el director executiu de l'associació 22 arroba Network Barcelona des de l'any 2017 i anteriorment havia ocupat el càrrec de secretari tècnic de la mateixa organització. De fet, un cop presentats els ponents, dius que hem organitzat aquest debat en tres parts diferents. En primer lloc, els nostres ponents, invertint 10 minuts, 12 minuts aproximadament, faran una exposició sobre el tema que ens ocupa. Després obrirem un debat als assistents perquè puguin fer aportacions i preguntes i tancarem aquesta taula amb, diguem-ne, una cloenda per cada un dels ponents. En aquesta primera part el que farem ja és demanar-li a la senyora Montse Vilalta que desenvolupi la seva part de la ponència i demanem que se centri en els quatre punts que plantejaré, que seran els mateixos pels quatre ponents. En primer lloc, descripció dels sectors a què es refereix la seva intervenció i perspectiva de futur. En segon lloc, canvis que es preveuen a curt i a mig termini, necessitats de formació detectades i previsió de nous perfils professionals dins del sector. Doncs quan vulgui, senyora Vilalta, pot començar la seva exposició. Sí, sí. Aquí mateix, sí, sí. Així? Molt bé, molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, bon dia. Moltes gràcies, director. Molt bé, doncs bé, i un plaer estar en aquesta taula, rodona. A mi em toca aquesta part, aquesta mirada del món del comerç, que és l'àmbit, de fet, on actualment hi estic i estic abocada de manera important. I bé, una mica seguint amb aquestes quatre línies que ens proposa el moderador, en primer lloc, fer una mica una radiografia del que seria l'entorn del món del comerç i especialment doncs, el mercat de treball, com veiem nosaltres, el sector, com està aquest entorn de treball del sector del comerç. No veig gaire... Ah, sí, allà. Avui tenim un sector, nosaltres a Catalunya som un país de comerç, actualment hi ha 101.000 establiments, més de 101.000 establiments, això són productes, venda de productes, no de serveis, per tant, si aquí incorporéssim tots els serveis, doncs ens n'aniríem a més de 200.000 establiments, però bé, amb establiments en tenim 101.276, amb una densitat comercial de 13,33 establiments per cada 1.000 habitants, això és poc o molt, bé, doncs, en termes relatius és més que altres comunitats com Madrid, és més que altres veïns nostres i en termes relatius cada població pot determinar com està en quant a salut comercial respecte a aquest indicador de densitat comercial. Tenim més de 500.000 d'ocupats en aquest sector. Ara bé, aquest 500.000 d'ocupats corresponen una part a comerç de venda al detall i una part de comerç de venda al major. Això vol dir que l'indicador és un 15,2% de la població ocupada a Catalunya.
on majoritàriament l'estructura empresarial és de PIME. Això vol dir que el 97,4% avui tenen menys de 10 treballadors i us diria que a més d'aquestes empreses n'hi ha la meitat, 47, i escaig, que no tenen treballadors. Per tant, tenim una estructura empresarial molt atomitzada, amb empreses molt petites i, evidentment, amb atomització de plantilles, amb unes mitjanes de 3,2 persones per establiment. En quant a tipologia d'empreses, són empreses que són aranyes, les que tenen més d'un establiment, per tant, tenen el cap petit i moltes potes, però també aquesta atomització ens fa que tinguem unes mitjanes d'empresa, de local empresarial petit. Això vol dir que la mediana d'establiment és 65 metres quadrats i la mitjana estaríem a 145 metres quadrats. Per tant, aquesta és una mica la fotografia de com tenim la nostra estructura de comerç. En quant a mercat de treball en el sector de comerç, nosaltres som un sector bastant feminitzat, això vol dir que al voltant del 70% dels treballadors són dones. Hem de dir que la feminitat o la feminització a nivell global està al voltant del 50%, per tant estem bastant per sobre de la mitjana. Som un sector relativament jove, em refereixo a que respecte a la mitjana global, que és un 17% de joves entre 16 a 29 anys, nosaltres tenim un 23,4% de joves en el nostre sector. Un sector amb salaris relativament baixos, el salari mitjà nostre està per sota, un 15% per sota del que és la mitjana, amb força alta rotació, entre el 5 i el 12, això depenent del sector, evidentment, i també i l'absentisme és un absentisme bastant de mitjana global. Diria que al voltant del 90% de les feines que es desenvolupen en aquest mercat, més del 90% són feines manuals i la resta, al voltant del 10, una mica menys del 10, són feines més aviat tècniques vinculades a la tecnologia. Una mica seguint el que deia el professor, veurem com això d'aquí, no ho sé, 10 anys, 15 anys o 20, probablement és un dels efectes, aquesta transició que ens parlaves, no?, que anirem veient en el nostre sector de comerç i aquest indicador serà una bona dada per mesurar, no? Bé, aquesta és una mica la fotografia global del que podem veure en el sector de comerç, no? Un sector on tenim mancança a nivell de prestigi, el prestigi com un element important a l'hora de captació de talent, un sector on té un element important d'horari, el factor horari avui com a element de decisió per captar un talent doncs, incideix. I per tant aquest fenomen de la conciliació és un tema, un repte important a debatre en aquest sector, evidentment. Un sector on la barrera d'entrada actualment és relativament baixa i per tant la de sortida també. És fàcil començar un negoci de comerç, aparentment, i a més l'accés doncs, és bàsicament, la barrera és zero, no? Amb una possibilitat de carrera, això ja depèn del tamany de l'empresa, però bé, aquí també és un altre àmbit on cal reflexionar i on estem treballant què vol dir aquesta possibilitat de carrera professional en el nostre món tan atomitzat de comerç, no? Un sector que s'ha vist en els darrers anys, en molts casos, com un sector refugi, és a dir, hi ha hagut molta capitalització d'atur que ha anat vinculada a botiga o establiment comercial, amb persones que segurament amb molt talent en altres aspectes, però probablement amb algunes mancances d'una activitat de venda o de la que s'hagi decidit, i això ha generat doncs, efectivament una rotació important a establiments, una percepció d'aquests canvis que s'estan produint en el nostre sector, no? I després una visió empresarial que ve aquí al sector, doncs, ja comença, penso que hi ha un element important de veure
les botigues com una empresa en el sentit de quin és el futur, com desenvolupar les estratègies, més que no pas un negoci de supervivència, doncs, que fins fa uns temps doncs, havia estat. No? Tot això ens porta a treballar dos grans blocs importants, estratègicament pensats, no? Que és, per una banda, com fer d'aquest sector una font de captació d'interès, no? Com incrementar aquest prestigi de sector per captar l'interès dels joves, sobretot, i també de qualificació professional. I això vol dir doncs, posar en valor casos d'èxit, vol dir generar un canvi en el relat, vol dir doncs, les estratègies vinculades a treure aquest talent jove, però també vies, focus, línies de treball vinculades sobretot a com invertir més en persones. No? Al final nosaltres som un sector doncs, altament intensiu en persones. Sí que les màquines ens estan donant noves maneres de veure, noves maneres de viure i noves maneres d'atendre, però la persona avui en el sector o en alguna part del sector principal doncs, segueix sent intensiva. No? Això vol dir també doncs, treballar amb increments d'àmbits de formació i més adaptats i sobretot vincular més l'empresa en aquest món de la formació que avui el sector, evidentment amb les excepcions corresponents, està una mica lluny de formacions orientades a un futur de sector. No? No fa gaire vam presentar l'anuari de distribució del quotidià a Catalunya i el que sí vam veure és que aquelles empreses que més invertien o que tenien les persones com a primer focus d'inversió automàticament tenien menys absentisme, baixava a la meitat l'índex d'absentisme i lògicament també doncs, la rotació, no? Elements que permeten una certa estabilitat a les empreses. Bé, tot això davant d'un món que ja s'ha explicat molt bé, que ens amb canvis acceleradíssims, diuen que en el nostre sector, el comerç, la intel·ligència artificial serà una de les tecnologies que més aplicarà, no? que tindrà més recorregut, probablement perquè el tenim cada dia en els carrers i perquè a més hi convivim i intercanviem diàriament, però el que és cert és que aquesta acceleració ens està plantejant doncs, noves maneres, nous reptes a treballar. No? Reptes vinculats a tecnologia, a tot el que és tech, evidentment el comerç electrònic. No? Ningú se li escapa que aquest és el debat o un debat importantíssim en el sector del comerç. Parles amb professor d'Amazon, no? com una manera de fer, però també de Google, com també d'altres, com aquestes prediccions que són capaços de fer els grans pro players amb el comerç electrònic incideix sobre la capacitat i les vendes i també, evidentment, doncs, tot el sector del comerç. Per tant, el comerç electrònic com un vector de tecnologia que entra amb molta força, que ja veurem, i aquí el que ens estem veient també és que no sabem fins on arribarà. Estem parlant de molts aspectes, com això genera les efectes sobre, evidentment, fiscalitat, sobre temes impositius, sobre temes d'import-export, però també doncs, temes de models de negoci, no? I també de mobilitat a les ciutats, etcètera, etcètera. Totes les externalitats que això generen i com això conviu amb aquest comerç. Us he de dir també que el comerç electrònic avui, segons les dades, aquí estem al voltant del 8%. Evidentment, amb sectors més intensius, amb productes menys diferenciats, com electrònica, arribem als 25%, i a moda estem arribant als 15-20%, però en la mitjana estem al voltant d'un 8%. Per tant, tenim encara el 90% en un offline, que aquest hem de veure com conviu amb tota aquesta i com aprofita aquesta oportunitat. No? Per tant, i evidentment el comerç electrònic que porta una omnicanalitat, és a dir, avui el canal no és únic, avui els canals són diversos i les propostes han de ser úniques. No? I
Lligat a tot això, quines són les noves ocupacions que s'estan derivant en el sector. No, no fa gaire, o l'any 2018 i el 2019, Mercadona va treure promocions de 200 matemàtics que incorporaven a les seves empreses. Això està passant de manera important constantment. No? Em sembla que va ser ahir que va sortir a premsa o a la tele que Viena incorporava tot el tema del pagament biomètric. Bé, doncs tot això és una realitat que ens estem trobant, i com totes aquestes noves ocupacions, ja no tant les estem pròpiament dites, sinó les induïdes que generaran, no cal que siguis matemàtic, però potser et generarà aquesta inducció a altres maneres de fer que hauràs d'incorporar. No? Respecte al consum, doncs lògicament hem canviat o canviem les maneres de consumir, els nostres fills, evidentment, però nosaltres també, no? I aquest consumidor hiperinformat ja arriba a la botiga d'una altra manera, demana altres coses. Si jo vaig a comprar te, ja no vaig a comprar un te, ja sé quin te vaig a comprar. Jo el que vull és que m'expliqui perquè aquell te és més saludable i perquè me l'he de prendre a les 4 de la tarda i no a les 11 de la nit. No? Per tant, la manera de consumir és diferent, l'experiència de compra evidentment és diferent, perquè si no, no me'n vaig a la botiga, i aquí ja tornem amb el mateix, i les demandes doncs les hem d'anar identificant. No? Hi ha efectes d'empresa, l'empresa doncs té una situació bé complexa, il·lusionant en alguns aspectes, però realment aquí és on nosaltres des de la Direcció General hem d'estar al seu costat i hem de veure com aquesta orientació al client ha de ser cada cop més forta, com les organitzacions més líquides que ens estem trobant doncs poden sobreviure en aquest entorn, no només sobreviure, sinó créixer, no? I generar aquesta transversalitat, no? Una farmàcia comença a ser una farmàcia i potser amb les noves tecnologies acabarà venent doncs, evidentment la cosmètica, que ja és un tema, i altres coses que no podrem preveure en el futur. No? Per tant, i sí que és veritat que deies, no? Hi ha unes competències generals, nosaltres les veiem, competències generals que tenen molt a veure doncs, amb aquesta necessitat de comprendre el negoci de manera global, de com som capaços d'adaptar-nos al canvi, és a dir, nosaltres busquem persones o es busca persones doncs, que siguin capaces d'aquesta adaptació al canvi, d'una superació permanent, la resiliència, però també hi poso passió, perquè sí que sempre és normal, necessitem passió, però és que crec que avui més que mai aquest concepte de creure-t'ho, no? Si no t'ho creus no vens, no? Perquè si no, avui la hiperinformació és tan gran que necessitem encara més aquest vector de passió, d'emoció, no? De sensibilitat, d'empatia que generem, no? I evidentment la confiança, això és el que pot guanyar sobretot en el món físic, no? aquest això. Amb competències més concretes o més per àmbits, no? Coses que estem fent ara estudis, encara no l'hem acabat, quan l'acabem doncs, podrem compartir, però estem fent ara estudis sobre quines són les noves ocupacions. Penso que això serà, bé, ja veurem, però en tot cas ens pot donar alguna idea de cap on anem. El que ens està sortint són competències molt per àmbits, com pot ser competències vinculades a gestió d'equips, no? Els store managers, vinculades evidentment al que dèiem abans, no? La intel·ligència emocional, o doncs, aquest pensament lateral, digueu-li com vulgueu, però el buscar solucions diferents a nous problemes, no? que això sembla molt fàcil i és molt difícil de fer, no? I com això ho aprens, tampoc és... Però bé, això són el que s'està veient que es necessita. En quant a organització, aspectes més d'organització, vinculats a area manager, no? Temes de planificació estratègica, planificació estratègica en el sentit més amb entorns més líquids, no tant de llargs terminis, però sí doncs, de capacitat visió estratègica. No? I també la reenginyeria de processos, és a dir, hem de poder canviar fàcilment aquells processos perquè, com dèiem abans, doncs, aquesta acceleració dels canvis no ens permet una altra via. No? En àmbits d'atenció al client, que és un altre àmbit clar vinculat al nostre sector, resumint, hem de saber més que internet, hem de saber més que les màquines, saber més, ja hem vist que no sabrem més,
però hem de saber alguna cosa diferent que les màquines, no? I aquestes coses diferents, la senyora del te, vinculat al coneixement de producte, l'altre dia estàvem en un restaurant d'amanides saludables, bé, aquells tios eren persones que t'explicaven perquè els nutrients eren més saludables per la teva salut i què et passava a tu si tenies alguna al·lèrgia, si no. Per tant, tot això és un canvi que estem trobant i que amb l'atenció al client acaba sent un valor, no? Valor i valors, no? Ara estem en aquesta era també que comença a estar més de moda tots aquests moviments, comptabilitats socials, capitalisme conscient, la societat dels valors, no? Aquests moviments, doncs, que cada cop també són més necessaris, diguem-li unes, no sé, tècniques de venda més respectuoses, potser no tan agressives, I evidentment l'escolta activa, no? I escolta activa no només aquí a l'atenció, sinó també tot el que són les xarxes, no? Les xarxes són molt importants, el social media és important, però ja no és important ser-hi, és important ser-hi, però com ser-hi, no? Si hem de ser més ràpids, hem de ser aquesta escolta activa, vol dir què estan fent, bueno, en política ho han fet, han guanyat eleccions, no? Les escoltes actives per després derivar a creació de continguts que siguin bons i d'interès. Amb informació i coneixement, doncs, evidentment, capacitats analítiques, orientació cap a la solució, temes de tècnics de software, m'estic passant, acabo, amb logística, aspectes vinculats a precisió i a creativitat, i evidentment al món internacional, no només perquè anem a fora, sinó que al final estem immersos en una internacionalització inversa. És a dir, Catalunya té 19,5 milions de turistes que arriben aquí, que compren aquí, que els hi donem serveis aquí. No deixa de ser una certa internacionalització inversa, que hem d'entendre l'altra cultura, que hem de saber com afrontar tots aquests elements, no? Ja està, acabo, Tot això és el que es demana. Avui tenim un ecosistema formatiu en el comerç, des d'un vessant reglat, doncs, més vinculats a... Hi ha una formació professional amb comerç i màrqueting, que és el que deia el director, però també amb tech, bueno, perquè la Direcció General també, doncs, ens ocupa de l'artesania i la moda. Amb estudis universitaris hi ha un grau oficial a Catalunya, que és ESCODI, el grau d'empreses en comerç i distribució, i tenim màsters i postgraus, però aquí estem veient com anem rebuscant i buscant quins són aquells que realment aporten valor en aquest sector, i aquí encara tenim molt recorregut. Sí que és veritat que és un sector que té molta formació no reglada, amb institucions molt potents que estan donant formació, amb cambres de comerç que funcionen molt bé, etc. No? Evidentment els gremis amb formacions més sectorials, etc. Bé, amb FP, doncs, tenim, cada any surten uns 8.500 estudiants. Curiosament, hi ha més nois que noies en un sector força feminitzat. Això és una curiositat. I bé, bàsicament la idea que volia expressar avui era, doncs, aquesta visió del comerç i quines necessitats ens trobem avui. Sí, bon dia. Bé, en primer lloc, felicitar i agrair al Departament l'organització d'aquesta jornada, el futur de les competències professionals a Catalunya, una qüestió que, lògicament, a Pimec ens preocupa, i no només ens preocupa, sinó que també ens ocupa. De fet, l'any 2016 ja vàrem realitzar un estudi que va ser publicat sobre la formació i l'ocupació de Catalunya, on ja es posava en evidència el gran desajust que existeix en aquests moments, o sigui, ja parlant en el present, entre l'oferta i la demanda, és a dir, entre la formació que té la nostra població a Catalunya i els perfils que requereix el nostre teixit empresarial. Qüestió que, a més, perdura. De fet, el European Skills Index ens situa a la cua dels països pel que fa, doncs, a aquest ajust competencial. I aquests desajustos presents, penso que fins i tot no només s'incrementaran en el futur, sinó que a més
segurament seran completament diferents, és a dir, les competències que avui el nostre teixit empresarial demanda seran probablement molt diferents de les del futur, com ja una mica s'ha anat comentant. A mi el que m'han demanat és que em centri específicament en l'àmbit de l'administració i la gestió, un àmbit professional que, com sabeu, no està vinculat intrínsecament a un únic sector, sinó que és absolutament transversal. De fet, vaig fer una petita anàlisi ahir a la tarda de la demanda actual que hi ha en llocs de treball relacionats amb aquest àmbit i vaig fer-ho una cosa molt senzilla, a través del portal de feina més utilitzat aquí. I el que vaig trobar és que les ofertes de treball vinculades a la categoria d'administració i gestió ocupen la cinquena posició pel que fa a nombre d'ofertes de treball en aquests moments. Això parlem d'ahir a la tarda. En primer lloc estaven les vinculades a professions i oficis comercials i de ventes i en segon lloc, lògicament, informàtica i tecnologia, que em va sorprendre, pensava que estaria en primer lloc, certament. I pel que fa a llocs de treball que actualment estan demanant les empreses, hi ha sobretot els més convencionals, podríem dir l'administratiu, administrativa, genèric, comercial, vinculat a sectors com el sector de la construcció, el sector marítim, exportació, hi ha controllers, responsables de tesoreria, assessors fiscals. També apareix ja alguna posició que sembla que ja està modificant llocs de treball anteriors, com són els gestors d'experiència del client. I pel que fa a formació, la més sol·licitada en aquest àmbit és la formació professional de grau superior, amb molta diferència respecte a la segona, que és la de grau universitari, i en tercer lloc, molt propera a la de grau universitari, estan les formacions professionals de grau mitjà. Això per situar una mica la situació actual. Si ens enfoquem al futur, certament és difícil fer grans prediccions, com ja hem comentat. De fet, sí que existeix alguna estimació. Precisament el Fòrum Econòmic Mundial publica aquest report del Future of Jobs, en el que he utilitzat algunes de les dades que van publicar l'any passat, precisament, i el que estima és d'aquí a 2022. Si bé l'impacte net en llocs de treball, abans ja s'ha comentat, que sembla que ha de ser positiu, segons les prediccions, sí que és cert que de les 10... Els 10 primers llocs de treball que, segons aquest estudi, estan en declivi, n'hi ha 8 que estan vinculats a l'àmbit de l'administració i la gestió. Justament alguns dels que hem mencionat que actualment s'estan buscant, administratius, comptables, administratius de nòmina, secretaris administratius, etc. I dels emergents, de la llista, dels que aniran creant-se, només n'hi ha 2 i fins i tot 3 podríem arribar a rascar una miqueta que podríem dir que estaran vinculats amb l'àmbit. Un de l'àmbit del comerç i la resta, i molt majoritàriament, en l'àmbit tecnològic, lògicament. Pel que fa al que al final pensem que s'automatitzarà, els principals canvis vindran respecte no només al lloc de treball, com a tal, sinó respecte a les tasques que conformen aquests llocs de treball. Això és el que s'automatitzarà. I respecte a aquest tema, en l'àmbit administratiu concretament, el que ens diu l'informe és que si actualment el 64% de les tasques estan sent realitzades mitjançant la intervenció humana i el 36% per màquines, és a dir, estan automatitzades, l'any 2022 això s'inverteix pràcticament. De fet, segons aquestes previsions, el 39% de les tasques que coneixem avui actualment en aquest àmbit seran les que seran desenvolupades per persones i la resta s'hauran automatitzat. Per tant, sí que realment en aquest àmbit tenim un impacte prou important. I a més són canvis que
si bé abans podíem parlar fa 25 anys que un lloc de treball podia canviar cada 4 o 5 anys i per tant podies inclús tenir cert marge per reciclar-te com a treballador i l'empresa podia fer aquells plans de formació a 2 o 3 anys, actualment és que els canvis es donen en dies pràcticament. I en l'àmbit de l'administració, que a més és un dels que podríem dir que és prematur en l'adquisició de les tecnologies perquè no li ve de nou, és a dir, és un àmbit d'on ja fa anys que vam deixar de treballar el comptable amb el registre aquell del llibre comptable i la facturació manual, això ara i des de fa molt de temps ja sabem que s'han incorporat aquestes eines de gestió com els ERPs, la facturació electrònica, elements que han anat impactant en el tipus de tasques que venim realitzant. Però és que amb el Big Data, que sembla ser que serà la tecnologia que més impactarà directament en les tasques que es desenvolupen en l'àmbit de l'administració i gestió, és el que realment veiem que generarà la transformació total de les tasques que s'hi realitzen. Ens trobem amb eines que permeten predir, abans es parlava de les dades, la predicció, l'aplicació i l'acció, doncs en el que és la predicció ja pràcticament existeixen aplicacions per tot, des de la gestió i l'assessorament financer, la gestió de compres, tenim eines que permeten cercar proveïdors, fer comparativa de preus, inclús valorar i qualificar propostes. Per tant, la intervenció humana passa a ser més la d'aplicar aquest sentit comú i prendre la decisió, que al cap i a la fi és, penso, l'única competència que d'aquí a molts, molts, molts anys no arribarà mai a ser responsabilitat de la tecnologia. Sempre la presa de decisions sí que és pròpiament de l'ésser humà. Amb l'auditoria exactament igual, passarà a ser digital. Si ara l'auditor treballa o treballava amb una mostra limitada per verificar, passarà a poder treballar amb el 100%, ja hi pot treballar i l'auditor ara pot dedicar-se més a treballar en prediccions, amb escenaris futurs i al cap i a la fi el que deixem d'una banda són aquelles tasques que podríem dir més rutinàries, més repetitives, aquelles que requereixen d'atenció més continuada i per tant també redueixen molts errors, el típic error administratiu que es diu, aquests errors tendiríem a reduir-los, per tant milloraríem en qualitat i passaríem a tasques de major valor afegit i més agraïdes fins i tot, aquelles on l'ésser humà pot posar, o la persona, el treballador o treballadora, pot posar en joc aquelles competències més de major component cognitiu. Ja se n'ha parlat, parlàvem de la creativitat, les idees, la presa de decisions, que també ja s'ha comentat, i tot això ens exigeix, lògicament, pensar d'una manera completament diferent. Hem parlat de l'era de la hiperinformació, comentàvem, és a dir, de la informació en temps real, ho tenim tot aquí a l'abast de tots i per tant el que hem d'aprendre és a treballar amb aquests algoritmes predictius i amb les màquines, en definitiva, per poder aportar aquell valor més creatiu i més cognitiu. Allò que les competències que s'havien requerit fa anys, recordareu les acadèmies en l'àmbit de la formació, les acadèmies que hi havia o els centres de mecanografia, tot això també ha anat endavallada. Per què? Evidentment pel que dèiem, tot això ja ha tingut una evolució durant els darrers anys en aquest àmbit i molta més que anirà venint. I les competències que seran necessàries més enllà del que dèiem del 2022 difícilment les podem conèixer, però sí que sabem quines seran transversals a tots els llocs de treball derivades de tots aquests canvis, des d'aprendre a aprendre i a desaprendre de manera contínua, el pensament crític, el pensament cognitiu, les habilitats socials, interpersonals, la persuasió, l'empatia,
Posàvem abans també l'exemple doncs, de les oficines bancàries, no? I la transformació que han tingut derivada doncs, ja fa un temps dels caixers automàtics i també ara de la banca digital. Això ha suposat un canvi total en l'oficina, en les caixes, en els bancs i evidentment de les competències que han hagut de desenvolupar els seus treballadors i treballadores. El mateix succeirà amb la resta d'oficines, patiran una transformació completa i en aquest sentit sí que la major part d'estudis el que conclouen és que l'estratègia per afrontar tota aquesta transformació digital està en la formació. Clarament, a més, molts dels llocs de treball en l'àmbit de l'administració que s'estan reformulant estan directament vinculats amb la formació professional. Per tant, aquí sí que el primer que hem d'abordar és precisament com integrem plenament tota aquesta digitalització, totes les eines digitals, com les integrem en el mateix sistema educatiu, perquè ja són competències que són, bueno, són mínimes ja per l'ocupació, de la mateixa manera que els idiomes, i com creem nous entorns d'aprenentatge que combinin aquesta formació amb formació més tradicional. Aquí pensem que la clau també està en la intervenció de l'empresa, en la participació de l'empresa, no només a l'hora de definir quines són les necessitats, sinó per poder complementar aquesta formació que des del propi sistema no es podrà portar a terme. Per tant, aquí aconseguiríem, penso, tres reptes com a mínim. El primer, desenvolupar aquelles competències que difícilment poden activar-se en l'entorn acadèmic. En segon lloc, aquesta adaptació als canvis que està tenint el mercat de treball. I en tercer lloc, també el mercat de treball ens està aportant informació sobre l'evolució dels perfils de treball. Per tant, també està complementant aquesta perspectiva que hem de realitzar des del sistema. Per tant, i una mica per finalitzar, els canvis, com hem dit, doncs, són absolutament brutals, podríem dir, i aquí el model de formació ha de fer un canvi també. Doncs no ha de ser un model tan transmissiu de coneixement, perquè com deia, el coneixement pràcticament el tenim aquí. Sí, hi ha d'haver transmissió de coneixement, però s'han d'utilitzar noves metodologies més basades en desenvolupament de capacitats i competències, amb mecanismes que ens permetin l'adaptació a tota aquesta transformació del mercat de treball, per tant, doncs, amb major flexibilitat i també una prospectiva, necessitem un instrument prospectiu, situant a la persona al centre per millorar doncs, el seu aprenentatge, la seva adaptació al canvi i la seva ocupabilitat i, per tant, un model d'orientació i on el sistema formatiu i les empreses col·laborin. Hem de treballar també perquè aquest vincle sigui cada vegada més fort i ens condueixi doncs, al que volem, no? Que és un mercat de treball competent i amb major ocupabilitat de les persones. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Rufí, quan vulgui. Molt bé, doncs moltes gràcies, evidentment, al departament per convidar-nos. Abans de començar, una breu introducció al que és el projecte, la iniciativa Barcelona Digital Talent. Barcelona i Catalunya, des del punt de vista del talent tecnològic, té un repte i és que, d'una banda, doncs hem tingut un èxit des del punt de vista de l'atracció de la indústria tecnològica, tant perquè hem sigut capaços de desenvolupar nous projectes i startups, com perquè també hem sigut capaços de treure projectes tecnològics d'arreu que desenvolupen avui en dia des de Barcelona. Això el que ha fet és accelerar la demanda d'aquests perfils avui en dia en la nostra economia. D'altra banda, el que és la disponibilitat d'aquests perfils, és a dir, el nombre de nous professionals que entren al mercat cada any, no ha crescut en la mateixa proporció i això el que ha generat és una tensió, el que li diem un gap de talent tecnològic que no només passa a Barcelona, passa als principals pols que volen d'alguna manera liderar aquesta nova economia que és la del coneixement i l'economia de la quarta revolució industrial. I a més és una bona circumstància i és que a Barcelona i a Catalunya hi havia molts actors, tant públics com privats, que tenien en la seva agenda lluitar contra aquest gap, contra aquesta escletxa del talent tecnològic i el que vam dir és, escolta'm, per què no ens unim tots, juntem esforços, marquem una agenda comuna i aquí és quan va néixer la Barcelona Digital Talent, que és una iniciativa público-privada que impulsa, si voleu, la Mobile World Capital, organització a la que pertanyo, però de la mà d'altres entitats com la pròpia Generalitat amb tres departaments, com l'Ajuntament de Barcelona, 22@, bé, és una llista llarga, és una aliança
Jo, des del punt de vista, si algú vol mantenir qualitat de vida, no li recomano crear aliances, perquè això implica doncs, gestionar egos, gestionar interessos que són diferents, però si realment volem crear impacte i volem crear més talent tecnològic, doncs creiem que és la manera de fer-ho i estem fent-ho a través de dues maneres. Una és promoure el reciclatge, el reskilling del talent local, l'altra és atreure talent tecnològic a Barcelona d'altres indrets del món i d'Europa especialment. Llavors, el que volíem era donar una perspectiva del que és el sector de la provisió de serveis a les empreses en clau de tecnologia, sobretot com està ara i com esperem que evolucioni en el futur, molt breu, i després també com això es traduirà en clau de necessitats de perfils professionals. Bé, evidentment doncs, el que marcarà, creiem, l'evolució d'aquest sector és el grau de digitalització, i aquest sector és molt ampli. No? Hem parlat d'administració, hem parlat de comerç, hem parlat de tecnologia. S'ha de fer el doble clic i veure quin és el nivell de digitalització que tenen els diferents subsectors. El que és curiós és veure com els sectors que conformen la prestació de serveis a les empreses, això és un estudi que va fer McKinsey per als Estats Units, per tant no és ben bé aplicable a Catalunya, però sí que creiem que hi ha certa correlació. El que veiem és que la majoria de serveis de prestació a empreses o la majoria de sectors estan a la part alta del grau de digitalització. Jo crec que això s'explica d'una manera més o menys senzilla, i és que és més fàcil digitalitzar un procés d'aprovisionament d'un servei, per exemple, passar d'un màrqueting tradicional a un màrqueting digital, perquè les eines són accessibles, per tant, fer això és més fàcil que no pas, per exemple, convertir en digital el procés de producció d'un producte. Per exemple, el sector de la construcció és dels que veiem que està en un nivell de digitalització més baix, tot i que comencem a veure coses que estan canviant. Per exemple, el Fab Lab de Barcelona ja ha construït una casa en 3D i a més és una casa amb energia solar i sostenible. Tot i així, hi ha un gran recorregut en aquest sector. Per tant, quins canvis succeiran en el sector? Doncs segurament tots els que tenen a veure amb l'impacte de la tecnologia, amb l'impacte de les tecnologies de la quarta revolució, on està la intel·ligència artificial i on hi ha d'altres que d'alguna manera retroalimenten entre elles. I creiem que aquí una de les claus, sobretot, és la democratització d'aquesta tecnologia i que aquesta tecnologia es converteixi quasi en una commodity. En les tecnologies, diguéssim, que li dèiem disruptives, ha passat una cosa que l'apuntava el professor Salem Martín, que és que han evolucionat de forma exponencial. Per exemple, la capacitat de computació ha evolucionat de forma exponencial i la capacitat que tenim avui en dia en aquest dispositiu és molt més alta que la que tenien els mainframes dels anys 70. No? Però hi ha dos factors claus que contribuiran a aquesta democratització. Un és la baixada del cost, és a dir, el cost d'emmagatzemar una dada o un byte avui en dia és irrisori avui. El cost de computació en el núvol avui en dia és molt més baix que havia estat en el passat, i això el que fa és que sigui molt més accessible i democràtica la tecnologia. I una tercera, que per mi és la clau, és tots els serveis que s'han desenvolupat en el núvol. Aquí conec alguns tecnòlegs que estan a la sala i deuen conèixer. Pels qui no, jo els convido a que entrin, per exemple, a la suite d'Amazon Web Services, no? Que són els serveis en el núvol. Amazon, sabeu que la meitat del seu negoci no va de la venda de productes, sinó que va de la venda de serveis a les empreses, de serveis que corren sobre un núvol. I avui en dia, amb Amazon Web Services, qualsevol, pràcticament d'aquí, podria, per exemple, desenvolupar un entorn de realitat virtual sense ser un expert en la matèria, perquè ja estan desenvolupant, diguéssim, serveis comoditzats, i això ho apliquen a la intel·ligència artificial. Per tant, vostè pot posar un chatbot que doni servei al seu client sense ser un expert en intel·ligència artificial. Tot això el que està fent és fer més accessibles tecnologies que en el passat estaven només a l'abast de grans corporacions i grans monstres multinacionals. Volia posar alguns exemples de coses que ja estan passant a casa nostra, en el sector, de com l'aplicació de tecnologia està fent que reinventin nous serveis o que els serveis que es presten es facin millor. Per cert, els exemples passen a casa nostra, però per empreses que no són nostres, sinó que són de fora. WeWork, per exemple, no? Que és el monstre, la gran multinacional del coworking. Per què està tan valorada, tot i que per cert ahir sortia notícia de que no sortiran a bolsa, encara, perquè sembla que la valoració teòrica ha baixat, no? Doncs perquè ells són molt bons predint quines seran les necessitats d'espai a l'hora de dissenyar un coworking. Com tenen tots els seus espais sensoritzats, el que poden saber és, per exemple, quin serà l'ús real de la sala,
i per tant puc optimitzar molt bé l'espai i treure-li el màxim rendiment. Sabeu que a totes les oficines del món sempre hi ha un problema de sales. Mai, quan tu vols una sala sempre està ocupada. Aquests tios utilitzant intel·ligència artificial són capaços de predir l'ús de la sala i per això són tan ben valorats, no? Econòmicament parlant. Una empresa que fa prestació de serveis de gestió de nòmines. El que està fent és la líder mundial, diguéssim, el número 1 als Estats Units i líder mundial. Tenen una dada molt interessant, que és què és el que cobra la gent al món per professió, per localització, etc. Doncs ha creat un nou servei que és la venda d'aquesta informació a gent que li pugui interessar, com per exemple empreses que estan contractant a gent i volen saber què és el que realment cobra la gent. Per exemple, doncs, Quatre Cases, no? una firma d'advocats de Barcelona en aquest cas, que el que ha creat és una acceleradora per captar startups entre altres àmbits en el món de les xarxes distribuïdes com de tipus blockchain, per exemple, per desenvolupar el que diuen contractes intel·ligents, que és un servei que segurament acabarà substituint part de la feina que fan, però prefereixen substituir-ho ells que no que li substitueixi un altre. No? I per posar un exemple també de coses que crec que passaran o que creiem que passaran, és que apareixeran nous actors en el món dels serveis professionals. I aquests nous actors, curiosament, seran actors que venen del món de la producció de producte, perquè una de les coses que està permetent l'economia digital és el que en anglès li diuen el servitization, no? És a dir, transformar un producte en un servei. Un dels casos diguéssim, de manual és el cas de Rolls-Royce, que és un fabricant a banda de vehicles de luxe, també fabrica doncs, motors d'aviació. El que van començar a fer és a sensoritzar aquell motor i passar de vendre un motor a les companyies d'aviació o als fabricants d'aviació a passar a vendre un servei de predicció i d'optimització de l'ús d'aquell motor. Per tant, la vida d'ús d'aquell motor és molt més llarga, però també la compta de resultats de Rolls-Royce també és més àmplia perquè tens un client o una entrada recurrent. Per tant, apareixen nous serveis de fabricants que passaran a vendre serveis i que competiran per el pressupost d'aquest client. Llavors ja, ràpidament, en clau de talent, vam fer una anàlisi des de la Barcelona Digital Talent, per ser utilitzant també Big Data, perquè efectivament nosaltres deixem rastre de quina és la nostra vida professional en plataformes com LinkedIn, però també en plataformes tecnològiques com Stack Overflow, GitHub, etc. etc. I el que podem saber és quant talent tecnològic tenim avui en dia a Barcelona. I a més, no només això, sinó que podem comparar amb quina és la demanda d'aquest talent. I el que vam veure és que avui en dia a Barcelona, tota la província, per entendre'ns, per cada lloc de treball publicat hi ha 37 professionals en general, no parlo del tecnològic. Que quan ho baixo a perfils professionals, per cada lloc de treball publicat hi ha només 17 professionals. I quan ho baixo a disciplines que són realment emergents i que són les que estan creixent més ràpid des del punt de vista de la demanda, com la intel·ligència artificial, internet de les coses, aquesta relació és de 1 a 2 o de 1 a 3. Per tant, són, responent a la pregunta que ens suggeria el Lluís, de quines seran les necessitats de formació detectades, doncs evidentment tots aquests camps emergents que tenen a veure amb intel·ligència artificial, internet de les coses, també ciberseguretat, encara que no surti aquí, big data, etc., necessitem molt talent tecnològic en aquest àmbit. I últim punt que ens suggeríeu que toquéssim, que era la previsió de nous perfils professionals. Evidentment és impossible predir-ho perquè vivim en un entorn. M'ha sorprès que avui no sortís la paraula, en cada esdeveniment que vaig últimament, la paraula de moda és el VUCA, que és allò de l'entorn volàtil, inestable, complex, ambigu, etc. No? Efectivament, vivim en aquest entorn VUCA i per tant és impossible predir. Llavors surten suggeriments generalistes com el propi estudi que apuntaves del World Economic Forum que diu que la segona competència més demandada per les empreses en el futur proper és la capacitat d'aprendre contínuament, que sona molt bé i efectivament és complicat d'aplicar, no? Però sí que hem d'entendre que tots haurem d'aprendre contínuament. Però per donar alguna informació més concreta i també recolzant-me en un tuit que publicava recentment el World Economic Forum, deia, fixeu-vos que les professions híbrides, que vol dir aquells professionals que tenen una competència diguéssim sectorial però que a més tenen una competència tecnològica, normalment tecnològica, avui en dia estan més ben valorades pel mercat i per tant es paguen millor. I això es confirma diguéssim quan parlem amb el sector, per exemple, amb el sector financer. No? Ens diuen, ostres, tenim molt bons financers, tenim molt bons tecnòlegs, però ens falta gent que sàpiga aplicar tecnologia en el sector financer, és a dir, que conegui el sector, però a més conegui com aplicar tecnologia. Per tant, tot el que sigui aplicar el cognom TEC a qualsevol sector o a qualsevol diguéssim, professió,
fintech, adtech, uptech, proptech, etcètera, etcètera, aquests perfils tech segurament seran els més interessants. No? I aquí és un exemple concret, per exemple, és el que està fent SEAT, no? Que és una companyia de casa nostra, que el que està fent, m'agradarà saber quins són els resultats, no? Però sabem que el que està fent és reciclar gent de la línia de producció que coneix molt bé el procés de producció en competències de dades, no? D'entendre com la sensorització d'aquestes estacions de producció aporten dades que poden millorar el propi procés. I bé, això és el que volia dir, suposo que tindrem temps de debatre-ho més endavant. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs continuem. Hi ha el senyor Oliva, l'últim moment, si vol fer la seqüència, sisplau. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per convidar-nos a aquesta jornada d'avui. A veure, jo el primer que vull dir és que vinc d'un àmbit territorial. Sí que és veritat que representem força en un sector, però el nostre àmbit és territorial, és l'àmbit del 22 arroba. Coneixeu que és la major concentració d'empreses tecnològiques i digitals del país. En total, més de 10.000 empreses a tot l'àmbit de Poblenou, de les quals aproximadament la meitat són empreses que podríem considerar tecnològiques. Això vol dir 92.000 treballadors, dels quals digitals, segons la definició que ha fet en Jordi, podríem parlar d'un 20-25%, però usuaris intensius o usuaris avançats de tecnologia més de la meitat. A més, amb una sèrie d'indicadors, parlo de 22 arroba, sempre per sobre de les mitjanes de Barcelona i de Catalunya, en indicadors interessants com inversió en RMSD, qualificació dels treballadors, percentatge d'universitaris i doctors, percentatge de dones professionals o nivell retributiu. Per tant, estem parlant d'un sector o d'un àmbit d'activitat que jo crec que és interessant pel país d'impulsar. L'associació 22 arroba Network, que represento jo avui en aquesta taula, neix el 2004, actualment som més de 160 organitzacions, representant aproximadament 20.000 treballadors del districte. La nostra feina és impulsar l'ecosistema del 22 arroba. Una de les maneres de fer-ho és estudiar aspectes significatius del districte, i és per això que en el marc de la Barcelona Digital Talent, de la qual en formem part, com deia en Jordi, hem impulsat aquest estudi que hem titulat DDOT, Diccionari de Títols d'Ocupacions Digitals. DDOT amb les seves sigles en anglès. Aquest estudi el que pretén és estudiar quins són els llocs de treball més demandats per la indústria digital i quin nivell de capacitació digital requereixen. No només quin nivell, sinó quina capacitació real digital requereixen. Hem dividit aquestes ocupacions en 10 famílies, us les llegiré perquè tingueu una idea de què estem parlant. Les 10 famílies són desenvolupament web, consultor CRM ERP, ciberseguretat, API d'interfície de programació d'aplicacions, desenvolupador d'APPs, Agile, Scrum, Business Intelligence, UX UI, Cloud i Big Data. Són 10 famílies professionals. Dintre d'aquestes famílies hem analitzat 3 perfils per cada família. A més, amb la de cadascun d'aquests 3 perfils, amb la diferenciació de si són sènior o júnior i quina diferència hi ha a l'hora de triar un sènior o triar un júnior. És una feina que s'ha fet des de la demanda, és a dir, des de l'empresa, tot i que contrastat amb centres de formació de diversos graus, és a dir, des d'universitats, centres de formació professional i acadèmies públiques o privades. I jo crec que és una feina de sistematització que calia i que serà molt útil a diversos sectors. Perquè us feu una idea del resultat d'aquesta feina, hem generat una base de dades que a la seva vegada genera fitxes per cadascuna d'aquestes ocupacions. A la fitxa apareixen la denominació de l'ocupació, la seva descripció, les funcions i responsabilitats, les competències tècniques que se'n demanen, altres competències, inclús amb certificacions concretes i marques, habilitats essencials, formació requerida i formació recomanada. Per exemple, llavors, cada competència tècnica d'aquestes inclou paquets de coneixement
que pot arribar a incloure productes específics. Per exemple, per posar-vos un exemple real de les fitxes, Apache Kafka és un producte específic, és una plataforma de software de processament de codi obert desenvolupada per LinkedIn, etc., que té una formació pròpia certificada i és un dels productes del paquet de coneixement que hem dit Storage de Big Data. I aquest paquet de coneixement serveix entre dates perfils pel perfil que hem identificat com a data scientist. És a dir, a partir d'aquests perfils ocupacionals hem anat fins a productes concrets. Per tant, jo crec que és una sistematització que era molt necessària, insisteixo, a més feta des de l'empresa, que és qui realment demanda aquests perfils, i que pot ajudar a clarificar el mercat professional digital. Pot ajudar a empreses per evitar la sobrecontractació, és a dir, no contractar sempre a l'enginyer informàtic que saps que tot resoldràs, quan pots contractar a cicles formatius que et faran la mateixa feina que tu requereixes amb menys capacitació, però amb la justa per fer allò. També ha d'ajudar els centres de formació a realment actualitzar els seus coneixements i, per últim, ha d'ajudar a estudiants a triar el seu camí professional o també a reorientar el seu camí professional. I aquí aprofundir en el que deia en Jordi dels perfils híbrids. Jo crec que una de les grans oportunitats que ens dona aquest moment que vivim és la capacitat de reorientació professional, perquè perfils, en Jordi parlava de perfils financers, però podem parlar de geògrafs, de sociòlegs, de politòlegs, etc., que amb una petita reorientació, amb una petita capacitació digital, són professionals que poden donar un gran recorregut a la transformació digital, que és el que ara demanen les empreses. Us volia parlar d'aquest diccionari, que l'estem acabant d'afinar, però que el publicarem en breu. I per acabar, només tres o quatre conclusions molt relacionades amb l'estudi que hem fet. La primera és, com deia el professor Sala Martín, estem en una època de canvis, això vull dir, no cal que ens ho digui el professor Sala Martín, ho estem vivint cada dia, que requereix un esforç d'adaptació addicional. També ho deia el secretari a la inauguració, l'administració no és especialment flexible amb aquests, no es caracteritza per una ràpida adaptació. Jo crec que s'està fent un esforç important, però s'ha de seguir fent aquest esforç i s'ha d'impulsar aquesta transformació. El sistema educatiu requereix també d'aquesta adaptació. El sistema educatiu en el seu conjunt l'està fent, el que passa és que apareixen alguns agents, com són les Code Academies o les Acadèmies Privades, que donen un servei que de moment no està donant al públic, però que a la llarga acabarà donant al públic, o hauria d'acabar donant al públic. És a dir, jo crec que les Code Academies han detectat l'oportunitat, les Code Academies són una oportunitat de negoci ara mateix, però a més són una oportunitat de col·locació dels seus clients. Això s'ha de replicar al sistema públic, és evident, i acabarà sent una facility de tots els treballadors o estudiants. Existeix un desajust evident entre oferta i demanda, això també ho posava de manifest en Jordi i la resta de ponents de la taula rodona, per tant aquí no descobreixo res. La importància dels currículums híbrids, i aquí jo crec que aquest estudi ens ha de permetre que des de les universitats, des de les fundacions de les universitats, s'aprofundeixi en aquesta capacitació digital d'estudiants universitaris. I per últim, una última reflexió, dient que el sector de serveis a les empreses, la digitalització, com a molts d'altres sectors, però la digitalització comença per aquells serveis de menys valor afegit. Per tant, potser ens hem d'adreçar a aquests treballadors que ara mateix estan prestant serveis de poc valor afegit perquè ells mateixos facin aquesta transformació, perquè al final són els que més saben de la seva feina. I potser amb aquesta transformació que ells facin poden aportar molt més a la seva carrera professional i al sector on estan treballant. Bàsicament era això el que volia dir, així que moltes gràcies. Molt bé, com anem molt ajustats a temps, si us sembla, obrim un torn tancat, és com una mica contradictori, obrir i tancar, de preguntes, si algú vol intervenir.
No s'anima ningú. Bé, tampoc cal forçar la situació. Allò, si us sembla... Ah, perdó, hi ha una pregunta allà al fons. Dintre d'aquesta estructura que heu presentat, bueno, aquesta, el que es diuen els certificats professionals, el que és la formació de certificats professionals que encara està vigent, que es porta un bon pessic de pressupost i que veig que no la veig que estigui, aquests certificats professionals estiguin molt relacionats amb tot el futur que esteu presentant. Si hi havia alguna idea al respecte o alguna opinió sobre el tema. Algú vol respondre? Bueno, comentem una mica les dues. Bé, quan parlem dels canvis que s'han d'abordar des del sistema de formació i concretament jo quan he parlat d'aquells llocs de treball que es transformaran i que estan molt vinculats a la formació professional, em vinc a referir a la formació professional, a més penso que ho he dit, integrada. Ja per no extendre'm, ja no he entrat a dir la del sistema educatiu, la formació per l'ocupació, l'ocupacional i la contínua, però em venia a referir a tota ella en el seu conjunt. Evidentment, s'ha de treballar de manera integrada en les tres, tant pel que fa doncs, quan tinguem un instrument prospectiu que ens permeti determinar quines competències necessitem per la planificació, que s'haurà de fer d'una manera coordinada per donar una lògica, una coherència i un sentit a tot el sistema formatiu, i evidentment també doncs, en l'orientació, que també hem parlat, i, bueno, i després ja en cadascun d'aquests sistemes de formació també haurà d'adoptar aquelles metodologies que siguin més adequades doncs, en funció del tipus de formació. No? El certificat de professionalitat té algunes diferències respecte a un cicle formatiu i cadascú ha d'adoptar unes metodologies diferents, però al final estem parlant de tot integradament. Sí. Doncs bé, ho deixem aquí. Si us sembla, ara farem l'última part i demanar que breument, els demanaria com a molt 2 minuts, fer cada un dels ponents, diguem-ne, un resum de la seva intervenció, un plantejament. I si us sembla, ara començarem al revés. Comencem pel senyor Oliva. Senyor Oliva. Bueno, jo com que molt recollint les conclusions, senzillament... apostar perquè aquesta transformació digital realment és una oportunitat. És una oportunitat. A mi m'agrada molt lo de la reorientació professional. Realment tant els cicles formatius com la universitat i parlo més d'especialitats no tecnològiques que pas les tecnològiques, que ja les han incorporades per la seva naturalesa, han d'incorporar aquesta capacitació digital. Però jo ho veig com una oportunitat de crear aquests nous perfils híbrids, que és el que necessita ara mateix el mercat laboral. Sí, jo com a conclusió general diria que crec que hem de posar, o tots hem d'entendre quin és el valor que té el talent tecnològic com a motor de competitivitat. Un exemple, el vicepresident de McDonald's recentment va fer una compra, bueno, la companyia va fer una compra d'una companyia de Big Data per 300 milions de dòlars. Quan li pregunten, escolti'm, per què han comprat aquesta companyia? Diu, no és tant pel producte que han desenvolupat, com per l'equip d'experts en data science, diguéssim, en big data, que tenien dins. Per tant, el que té valor avui en dia és més el talent tecnològic que no pas la tecnologia, com deia, s'està comoditzant. I per tant, qualsevol país, en aquest cas, que vulgui liderar aquesta nova economia de la quarta revolució industrial, necessàriament haurà de tenir una alta densitat d'aquest talent tecnològic, que avui en dia és escàs aquí a Catalunya. Molt bé. Senyor Miró. Bé, de fet... Bé, jo tres coses per resumir. La primera, certament el desplegament de la indústria 4.0 comportarà la desaparició de tasques, ja hem comentat, repetitives, però també suposa la creació d'altres de noves i un canvi competencial respecte al que haurem de portar com a treballadors.
La segona, hem de seguir treballant en determinar quines seran aquestes competències tant a curt com a llarg termini, per tant, la necessitat de la prospectiva per abordar el desajust entre oferta i demanda. I la tercera, ens hem de plantejar com a país quines eines posarem a l'abast de les persones per donar resposta a aquests canvis, i en aquí sí que la clau està per nosaltres en el sistema formatiu, que ha d'estar prop de la realitat, potenciant eines doncs, com la formació professional dual, la simulació, projectes d'innovació, per donar resposta a les necessitats de futur i sempre amb la col·laboració de l'àmbit empresarial. Gràcies. Senyora Galta. Bé, també com a conclusió, doncs, aquesta incursió de la tecnologia en les professions, algunes d'elles les més tradicionals, i com això ho afrontem des del sistema públic i també des de l'administració pública, com som capaços de generar espais de trobada d'aquests dos mons que generin oportunitat, buscant doncs, una mica el que dèiem, la hibridació de les potencials noves ocupacions derivades d'aquesta doncs, necessitat de futur. No? I un element crec molt important és com l'empresa li donem les prou eines com perquè pugui estar involucrada en tot aquest procés de transformació de les noves ocupacions de futur. Molt bé, moltes gràcies. Abans d'acabar, voldria aprofitar l'oportunitat que tinc d'estar amb vosaltres per explicar-vos que aquesta passada nit una fira que es fa a Madrid sobre arquitectura, s'ha atorgat un premi d'un projecte a l'Institut Provençana nostre, de l'Hospitalet, presentant un projecte sobre que es diu de contenidors blaus i precisament en la línia del que dèiem és de reciclatge de contenidors marítims per ser utilitzats en habitatges, en seus socials i en esdeveniments. I això ha passat aquesta nit passada i per tant crec que ens hem de felicitar tots plegats perquè vol dir que a les nostres escoles fem coses que estan funcionant. I ho deixem aquí. Moltes gràcies a tothom per la... Hi ha un refrigeri, com que ha escurçat en aquest el temps, tenim 10 minuts a tot estirar de refrigeri aquí fora i ens reincorporem per la segona taula i ponència.